Hola, som l'Uri Lladó de l'Aula de Cuina i avui fem un vídeo en Thermomix. Farem el pa de pessí i els ingredients són ous, sucre, farina i un pols de royal i un pols de sal. Per fer el pa de pessí, que el farem amb el Thermomix, el primer que necessitem nosaltres és posar la papallona. Posem la papallona i nosaltres anem a fer 4 ous avui. Rovell i clar, eh? És un pa de pessí, el bizcotxo que en diuen genovès. Posem els ous, una darrere l'altra, el primer. Aquests que jo tinc són ous de 60-73 grams. Poden ser els que vulguin. A vegades, si són molt petits, en comptes de 4, en posem 5, perquè la clara és més petita. Aquí tenim el sucre, podem pesar, saben que el Thermomix pesa, avui, com que és una recepta fàcil, posem 127, 125, és igual. Tapem la màquina i ara posarem 5 minuts, marxem de la bàscula, posem 5 minuts a 37 graus, 37 graus, a velocitat 3,5. Ja s'ha parat la màquina, hem fet els 5 minuts a 37 graus, a 3,5, amb la papallona. El que hem fet ara és emulsionar-ho, ben emulsionar. Encara ens queda una mica més, veu, això encara és líquid, ha de fer corretja, després ho ensenyarem. Això està molt, molt fi encara, ho deixarem i ara tornem a fer el mateix. Operació, tapat, tapat és opcional, ho tapa pel soroll, eh? Posem 8 o 9 minuts, el que vostès vulguin, posem 9 minuts, sense temperatura, sense ni una mica de temperatura, és la que marca ara, i el 3,5, en fred, eh? I ara ho deixem que es vagi fent. Nosaltres havíem posat el sucre perquè aquesta miqueta de 37 m'ha ajudat que el sucre es desfaci, ara pujarà molt més ràpid. Si algú en comptes de 9 m'hi vol posar 5, no hi ha cap problema. Mentrestant, també agafarem un tall de paper. Passarem pel sedàs la farina, sobretot ben passada, que sempre hi ha grumolls i és molt important el pa de pessí. Ens ajudarem amb una mica de... Ja ho tenim, acabem de posar-la. Posarem uns 7 grams més o menys de royal, sempre amb la farina. I esperarem que s'acabi. Tenim la farina aquí a punt. S'acaba de parar la màquina. Mirarem com tenim aquesta emulsió. Estem treballant tot el rato que no el traurem amb la papallona. Tenim aquesta emulsió dels ous molt i molt bé. Veuen? Aquí tenim... A mi m'interessa que el que deia que fes dibuix. Veuen? No sé si ho veuen, estem parlant amb aquesta espàtula, això se m'aguanta perfecte, va baixant a poc, i aquí el cim de la màquina també me fa aquest dibuixet. Fa el dibuix aquest. Nosaltres ara això ja ho tenim. No poso temps ara, me'n vaig a cullera. Traguem la tapa, el cubilet que diu, posem la màquina en cullera, la mínima expressió, i vaig passant al costat de la papallona i vaig tirar la farina amb el llevat incorporat. Necessito que mica a mica me la vagi absorbint. Aquí tenim els 125 grams de farina que havíem dit, amb una mica de llevat. L'hem tamisada perquè no ens donem temps a moure-la, que no ens quedin grumolls. Anem col·locant. Sobretot entrem una mica cap a dintre. Ja ho tenim. Sobretot pensem que sempre que tirem farina, igual quan pesem amb la màquina, quan està amb el cofidor, que pesem, ho pesem sempre, sempre mirem de tirar les coses cap al lateral, perquè si no ens trobem amb això que nosaltres direm, que la farina ens queda... Jo no l'acabaré de posar avui perquè els vull ensenyar una cosa, que deixarem aquesta. A la que jo he acabat la farina, jo ja ho tinc programat. Ho traguem, jo ja ho tiraria ara directe. Ho posarem, encara que pugi menys, és igual, però així ho veuran. Sí, ho veurà tothom. Nosaltres
El que volem és purament això, no sé si ho veu, amb la mateixa humitat que m'agafi la farina. Jo ara us hi ensenyaré, traguem tot això d'aquí, prenc aquí. Jo ho faria amb una espàtula, però ho tirarem aquí perquè ho vegin, ho posaríem directe. Tinc, no hi ha cap problema, està tot ben barrejat, no sé si ho veu. Això ja ho posaríem a dintre el mollo, després acabarem de posar-ho. Ho tenim bé. Si algú fes manual, que ho fes amb varilles o així, l'important és quan tirem la farina, que ja ho posaria en directe pel sedàs, quan jo vaig tirar la farina, que l'aniríem tirant així de mica en mica, nosaltres el que fem és un quart de volta. És l'humitat de la farina que l'ha d'agafar la massa, no sé si ho veuen. I nosaltres ja ho tenim, un quart de volta i de dalt a baix, no sé si ho veuen, ja ho tenim. Col·locarem. Jo he posat un mollo amb un tall de paper que me va molt bé, podríem fer-ho amb una miqueta d'oli de cuinar, d'esprai, me refereixo, ho posarem tot per barrejar-ho. Jo l'he fet ràpida avui a posar la farina, però a mica en mica van posant la farina. Jo sempre tardo un minut, 45 segons, ja ho tenim. Posem amb el mollo aquest, amb un tall de paper, veu la corretja? Jo necessito que me faci aquesta corretja la massa. El mollo és de 22 centímetres. Podria ser de silicona. Ho anem barrejant-ho. I ara això ho posarem a dintre el forn. Si nosaltres fem servir un forn d'aire, a uns 175-160 graus, depèn del seu forn, amb aire o la part de baix. Si fem servir un forn normal de tota la vida, clàssic, s'obre a uns 180-200 graus. Tenim això, podríem assentar una mica, un calent copet, que ja el tenim, i ho posem a dintre el forn. 30 minuts a 175. Tenim el pa de farcit, sobretot quan el retirem, donem-li sempre un tomb que caigui tranquil·lament per treure-hi. Això és purament per treure l'humitat que pugui haver-hi al pastel. No el deixin mai a dintre el mollo, perquè es va quedar amb moll. Nosaltres ara agafarem una espàtula pastelera, aquesta petita mateix. Hem posat el paper que va molt bé. Un moment que agafo això. Anem col·locant, anem movent. Sense aixecar. I arribarà un moment, quan torni a trobar allà on té jo, que aquí anem, i ara sí que aixeco't una mica, una vegada per treure-li, nosaltres mirarem si aquest pastís es pot desmullar bé. Pensem que ara això ens crema. Jo me salta perfecte, és una forma que el traurem. Retirem el pastís, que el tenim aquí, podríem treure el paper si volen. Ens surt perfecte el pastís. Jo sempre el deixo tot pastís, el paper, per si el necessito per alguna cosa. I el deixem reposar així. Una vegada fred, li posarem sucre llustre, i normalment el sucre llustre sempre es posa, anem a fer-ho així, el posem per aquesta banda, o si anem a farcir el pastel, per aquesta banda, perquè aquí sempre ens aixupa, aquí queda més sec. I si s'hi fixen, nosaltres quan muntem sempre anem més bé així que fer això així, sempre pugem amb l'aire, no? I obrim per aquí, sempre. I ara una vegada fred, li posarem el sucre llustre. També ensenyarem avui, que està encara una mica calent, a llavors posarem el paper aquí, que així no se'ns enganxarà, a obrir el pa de pessic. Nosaltres agafem el pa de pessic, agafem una mica de farina, fem un plom, que nosaltres diguem, com si cosíssim, aquí, i comencem a obrir. Gabinet, agafat aquest més, sense moure, anem girant el pa de pessic, o la coca, el que facin, tranquil·lament. Eh?
Quan nosaltres donem per acabat un, tornem a posar, tornem a venir. Va de passar aquest ou i se me va obrint una mica, millor que sigui més fred. No em preocupa si m'equivoco, el del mig, com si faig algun... No m'aixequi mai el gabinet, El gabinet el anem girant el pa de passí, que ho podríem haver posat aquí al cim. Anem movent. Quan acabem, el traguem i ja el tenim. Tenim el pa de passí i nosaltres ara sempre ens moguem amb el paper, que a mi me va molt bé. Tinc el paper aquí, dono la volta perquè m'interessa, aquesta és la primera base que nosaltres posem, col·loco la primera base, mirin quin pa de pessic tan maco que ha quedat, aquí puc posar el que jo vulgui, torno a agafar i me va molt bé tenir el paper, vaig a buscar on he posat el plom, que el tinc aquí, sempre amb el paper sota, vegiu, busco també aquí on tinc el plom, que és aquí, busco, aquest és aquí, i veu, el paper m'ajuda a fer caure, traguem, posem el de sota, retirem aquest, veu? Si hi ha un forat no passa absolutament res, perquè aquí puc posar marmelada, això està calent, jo ho he mirat aquí perquè ho veia, torno a anar a buscar la part aquesta i torno a tenir el pa de pessic completament muntat per fer marmelades, amb el que vulgui. Nosaltres aquí també tenim diferents motlles per posar, podríem posar aquest si volguéssim, amb el sucre llustre, encara està molt calent, Agafarem aquest més petit, posem el que nosaltres volem fer, sucre llustre, i comencem a posar. Aquí podríem posar cacau, podríem posar el que volguéssim, aixequem i tenim la part aquesta. Podrem barrejar la diferent sucre llustre al costat, si volen, i ja tenim el mollo preparat. No sé si ho veuen. Si algú vol, també per aquí al costat n'hi podem posar una mica. Ja està. I tenim el pa de pessic. Espero que les explicacions del pa de pessic hagin anat bé, el mode d'obrir del pa de pessic. Si els agrada, donen un like, me subscriguin, que així es sabran tots els vídeos que anem fent cada setmana, anem traguent. I com que sempre acabem, diguem que aprendre a cuinar és l'única teràpia que es pot menjar. Hasta una altra!